Aquest mes de febrer, concretament el dia 22, es compliran 20 anys de la creació de l'agrupació Escolta i Guia, en aquell moment de Fontcoberta i a dia d'avui agrupació Escolta i Guia del Pla de l'Estany. L'entitat, doncs, celebrarà aquest mes de febrer aquests 20 anys de vida i ho farà amb diverses activitats, bàsicament concentrades al cap de setmana del 24 i 25 i 26 de febrer. De tot plegat en parlarem amb l'Arnau Soler, que ens visita avui i que és cap de l'agrupació Escolta i Guia del Pla de l'Estany. Arnau, gràcies, benvingut. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé, la primera pregunta és obligada. Suposo que fa il·lusió poder celebrar aquests 20 anys. Explica'ns una mica què suposa per l'agrupació, doncs, aquest 20è aniversari. Doncs estem molt contents de poder fer 20 anys com a cau. Sí que és veritat que a nivell de demarcació d'altres caus som un cau relativament jove, però per nosaltres, o sigui, com que som un cau petit, fer 20 anys ara mateix és... Bueno, no ens imaginem, quasi. Ho deia jo al principi, ara és agrupació Escolta i Guia del Pla de l'Estany, això des del 2007, abans agrupació Escolta i Guia de Fontcoberta. Una mica per què aquest canvi de nom? Perquè a partir del 2007 el cau va agafar com, bueno, un caire una mica més diferent, obrint-lo a tota la comarca i sent més un cau com a tal, diguéssim. Molt bé. Ja que parlem del canvi de nom, també parleu una mica de l'evolució, perquè suposo que el que és avui l'agrupació Escolta i Guia no és ben bé el mateix que el que era fa 20 anys. No, i tant. És a dir, fa 20 anys el cau, bueno, l'Eix Pla de l'Estany va començar amb el mossèn Jordi de Fontcoberta, bueno, i de tot arreu està el mossèn, fent com activitats extres de la catequesis. El cau es va formar una mica en aquest format i a mesura que va anar avançant, doncs, es va convertir en més un espai on treballar diversos valors, on fer sortides de la muntanya, treballar sobretot la natura amb generositat i, bueno, com una mena de pedagogia cap a l'aprenentatge i tal dels nens. Molt bé. Per la gent que ens estigui escoltant, també ho vas explicant i ho vas insinuant, però perquè la gent que no està molt posada i que no sàpiga exactament què és una agrupació Escolta i Guia i què fa, explica'ns una mica les activitats que feu durant l'any. Val, a veure, o sigui, cada cau és diferent, però nosaltres el que fem és, quedem cada dissabte de 4 a 6, estem dividits per edats, és a dir, hi ha els més petits que deuen tenir, o sigui, fan de quart a cinquè més o menys de primària, després hi ha els de sisè a segon d'ESO, i després hi ha tercer batxillerat, i els més grans que ja tenen 18 anys, que, bueno, els una mica més petits que jo. I això, quedem cada dissabte de 4 a 6 i fem activitats al llarg de tots aquests mesos, però sobretot preparem tres sortides, que serien les de Nadal, les de Setmana Santa i les d'estiu. Normalment fem rutes per la muntanya d'uns quants dies, anem a dormir a locals, o sigui, seria com lleure, seria bàsicament lleure, enfocat des d'una perspectiva més... Bueno, una mica diferent a un esplai, diguéssim, que sempre hi ha aquest pique, no?, entre esplai i cau. Res, són bastant similars amb alguna petita diferència de pedagogia, però seria una mica més o menys aquestes activitats. Pel que deies abans, deveu tenir gent de tota la comarca, no només de Fontcoberta. Correcte, sí, fins i tot alguns venen de Girona, vull dir, no, és totalment obert a tothom que es vulgui apuntar. Sí que és veritat que ara, com que som molt pocs caps, som dos a cada grup o així, podem agafar menys nens i nenes, però, bueno, seria interessant poder ampliar-ho i així tothom pogués gaudir d'un cau per tota la comarca i per tothom. Per tant, seria un bon moment, ara que feu els 20 anys i que estàs aquí, també per fer una crida, no? A veure si podeu tenir algun monitor més, algun cap més. Home, estaria molt bé, perquè anem una mica justos, però bé, vull dir, ens en sortim perfectament i a més ja ara està pujant una fornada de nous caps, que aquest any estan fent de pre-cap, diguéssim, que l'any que ve ja seran caps al 100%, o sigui que amb això de moment anem coberts. Molt bé. Quanta mairada teniu a dia d'avui, més o menys? Oh, ostres, uns... A veure, 50, 60, més o menys. Com a molt llarg, jo crec que menys, jo crec que molt menys, però com a molt, molt, molt llarg, uns 50, més o menys.
Molt bé. Passem a parlar una mica d'aquestes activitats del 20è aniversari. Sí que és veritat que aquest proper cap de setmana, el dia 18, doncs, hi ha una missa, però podríem dir que els actes principals, els actes grossos, importants, seran el cap de setmana vinent, el divendres 24. Correcte. I el dissabte 25. Comencem per divendres. Divendres feu aquí a Banyoles, al Museu d'Ardeu, una taula rodona. Correcte. Farem una taula rodona amb gent diversa, és a dir, hi haurà des de nens del cau de 12 anys, un adolescent també de 16, fins a caps que ara estan al cau, caps antics que havien estat al cau, pares, mares de nens que estan al cau i que havien estat al cau, o sigui, hi haurà un popurri de gent allà a la taula rodona, i la moderadora serà la Mercè Jonola, la regidora de Fontcoberta, i això es debatrà una mica i es parlarà de l'educació en el lleure, de com ha canviat l'educació de fa 20 anys a com és ara, que ha canviat moltíssim, sobretot també en termes de religió, no? Que abans la religió potser estava més posada en aquests termes, ara cada vegada es va fent més laic, tot això. Bueno, es parlarà una mica de tot això i volem convidar a tothom que vingui, que vulgui donar la seva opinió i que si li interessa aquest tema, doncs és el lloc indicat. Molt bé. Divendres hi haurà aquesta part més de debat, més de reflexió, fins i tot podríem dir més de formació, i el dissabte tindrem la part més lúdica, la part més festiva. Heu organitzat a partir de les 11 del matí a la plaça de l'Església de Fontcoberta, anant una mica als orígens de l'agrupació Escolta, una jornada lúdica. I tant. Doncs sí, els orígens. Ara, actualment, tornem a estar allà, al cau, perquè abans havíem estat a Malianta, a l'església de Malianta, però com que bueno, hem fet un canvi, ara tornem a anar als orígens. I sí, com has dit, això serà la part més lúdica, en què hi haurà un dinar, que el dinar, els tiquets es poden comprar a Can Pons i a la Brasa. Serà un arròs a la cassola allà tots junts, és a dir, com si féssim un dinar de cau, bàsicament. I això, el que havíem pensat era al principi fer com una introducció així més de... Com si estiguéssim en una acampada del cau, no? Pujar banderes, que és una cosa que fem molt sovint. Després sí que tindrem una actuació d'un mag, que Dion Màgic, que és un amic nostre que ho fa molt bé, i vam pensar que estaria bé tenir alguna actuació per abans de dinar. I després de dinar faríem algun joc interactiu, algun concurs sobre l'agrupament, o sigui, per fer una diada així més festiva, i finalment amb el concert de Manelic de Pera, que promet molt, pot ser molt prometedor, i serà una jornada molt, molt interessant i molt divertida, la veritat. Obert a tothom, més enllà de la gent que forma part de l'agrupació? I tant, o sigui, pot venir tothom que vulgui, que vulgui celebrar els 20 anys amb nosaltres i passar una bona estona, i tant que sí. Molt bé. Teniu previst, encara que no estigui definida, però s'acaba aquí la celebració del 20è aniversari o esteu coent més coses al llarg d'aquest 2023? Ostres, segurament s'acabarà aquí, perquè la feina que ens hem emportat a sobre preparant aquests dos dies és bastanta. Però bueno, no descartem que si se'ns acut alguna altra idea interessant la puguem dur a terme. Potser ho guardarem pels 25 o pels 30 anys, però... Tampoc cal cremar-ho tot ara. Correcte. Molt bé, Arnau. Doncs moltíssimes gràcies per venir aquí, Arnau. Enhorabona per la part que et toca, per aquest 20è aniversari de l'agrupació, i gaudiu molt d'aquesta jornada de celebració. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs ja ho saben, si volen conèixer una mica més l'agrupació Escolta i Guia del Pla de l'Estany i participar també d'aquestes activitats, el divendres dia 24 a les 8 al Museu d'Arder, aquesta taula rodona, i el dissabte a partir de les 11 a Fontcoberta, aquesta jornada lúdico-festiva.